el repte quin és? Volem que sigueu conscients en com vosaltres us parleu a vosaltres mateixos. Quin és el vostre diàleg intern? Com són les emocions que relacionen amb el vostre diàleg? Són emocions que us aporten més experiències desagradables o negatives? Com us tracteu a vosaltres mateixos? I el que volem és aquesta presa de consciència, perquè quan comenceu a ser conscients de com us parleu, us permetrà també potser girar la truita i no mirar la part negativa de la moneda, sinó mirar la part positiva de la moneda, que això serà també, anirem treballant, d'acord, al llarg de les diferents càpsules. Però el més important aquesta setmana és que prengueu consciència de com us parleu vosaltres mateixos. Com us dieu? Us animeu? O us desanimeu i us dieu que sou uns fracassats, que no ens en sortireu, que no us sortirà, que quan aneu al gimnàs no sereu capaços de fer el que us demana el vostre entrenador. D'acord? Mireu a veure com us parleu. O al revés. Vinga, que això ho puc fer, si no ha sortit avui, demà sortirà. Analitzeu-ho. I així pugueu començar a ser més conscients de les vostres emocions i com això us pot ajudar més endavant. Per tant, esperem els vostres comentaris, dificultats, solucions, el que vulgueu, d'acord? Que puguem, d'acord, treballar-hi tots junts. Moltíssimes gràcies i fins la pròxima.